La representació de l'espectacle musical Mamma Mia va omplir aquest cap de setmana a l'Auditori Felip Pedrell de Tortosa. La companyia Tortosa Arts Teatrals, sorgida de la primera fornada d'actors i actrius de l'Escola Municipal de Teatre de Tortosa, va sorprendre per la seva interpretació del musical, protagonitzat per les actrius Alba Figueroa i Marta Viladrí. Al llarg d'una hora i mitja, els espectadors van poder escoltar cançons molt conegudes com Chiquitita, Honey Honey o la que dona nom al musical. L'espectacle, dirigit per Marga Julià i sota la direcció musical d'Albert Montanyola, es podrà tornar a veure el pròxim 8 de febrer a 2:15 del vespre. Mira, ja ho veig?